sense festes d'estiu. Hem començat un passacarrer des de dalt del poble a la iglesia i acabarem a l'esperit esportiu. Aquí hi ha... Saluda, Joan! Mament aigua, quatre bromes i ja està. I trobar-nos tot i començar tot sense festes. Festa i disfrutar de la gent, bona gent que són d'aquí taullants i a disfrutar, res més. Ara les 5, festa no, d'espuma. La festa d'espuma han d'acabar bé. Bueno, a les 6, no? No lo sé, no. A les 5. A les 8, callats, al pati de les escoles. Què hi ha? Música, I a les 10, pinxos. Molt de pinxos. Això vol un pas. Aquest és Sant Sebastià. Nosaltres som suficientment. Nosaltres ja... Batucada, un poquet d'aigua... I res més. Aigua que sempre s'ha de cobrar. Sí. Només un maigo. El més pollir de Sant Ullani. Vital, Vital de Lis, quieto. El millor pollir de Sant Ullani. Pollir de Sant Ullani. Això és un passacarrer de Sant Ullani. L'única festa que tenim nostra de veres, que sentim en xocó, 100% taullà. Taullà, eh? No sent taullinier. Taullà, com toca. M'agrada massa, massa la festa. Avui hem vengut aquí a un carro a la festa d'espuma. Què tal? Avui han començat les festes i han llegit el pregó, han parat la bandera i amb el pas de carrers han vengut fins aquí a la festa d'espuma. Són un grup de gent que se fan camisetes de colors diferents i fan festa junts. Les colles es junten per fer festa i aigua, espuma i ja està. Som en Biel. Jo som en Joan. En Biel ha vingut a fer feina, fa dos dies que fa feina per aquí. Està bé, hi ha bones dones per aquí, no? No ho he fixat. Jo... No t'ha fixat. No, només faig de ser meva, jo. Què fem? Anem a cap a Joan. Vinga, vinga, anem. Anem. Perquè fa d'haver 5 anys se fan les colles. Tots duim la camiseta de penjat, també hi ha pique, hi ha el fraguel roig, hi ha el kiwi hop, i bé, feim això, un pot de festa i poble. Aquesta rosa tan guapa és una gran persona i és una de les millors taullanes que podríeu trobar en aquest poble. I després hi ha el senyor Voltereta. Fa molt d'any ja fa... Jo fa 10 anys vam fer un playback de Backstreet Boys, imagina't. I vaig fer una espècie de voltereta per enrere i de llavors ja és tradició cada any fer la voltereta. Voltereta! Voltereta!